Bon vespre a tots i totes. Benvinguts als Premis 3 de març 2023, una edició especial en la qual celebrarem el 40è aniversari de la recuperació de la independència de Salt. Per commemorar aquesta efemèride i per fer un reconeixement a tots els saltencs i saltenques, us hem preparat l'espectacle Salt i els fils invisibles. Obrirà l'acte l'alcalde de Salt, el senyor Jordi Vinyes. Bon vespre a tots i a totes. Benvinguts. Agrair la presència de la regidora de Ciutadania i Dinamització del Territori de l'Ajuntament de Girona, representants també de diferents entitats de l'àmbit cultural, veïnal, associatiu, educatiu i comercial de Salt, veïns i veïnes, molt benvinguts i benvingudes un any més al Premis 3 de març. Una data, com sabeu, molt assenyalada i aquest any particularment especial. Especial com també l'agraïment que voldria fer, abans de continuar, a tots els membres de la Comissió de la Independència i els integrants del Consell Municipal de Salt, sense els quals no hauria estat possible donar l'històric pas avui fa 40 anys. Com també voldria agrair a tothom que ha participat en la preparació dels actes del 40è aniversari de la nostra independència, el comissari Miquel Berga i a la resta de membres de la comissió. Avui fa 40 anys de la recuperació de la independència de Salt. 4 dècades ja d'aquell llunyà 3 de març de 1983, que va suposar la restitució de les nostres institucions després d'una legítima lluita que ens va permetre recuperar la nostra identitat com a poble. Si fem una mirada enrere i ens situem en aquell 3 de març de 1983, estic convençut que ens envairan a tots plegats un munt de records nostàlgics que estan gravats a foc en la nostra memòria i que formen part de nosaltres i, per extensió, del Salt que tots estimem i del que formem part. Es tracta de vivències personals que han ajudat a escriure la nostra història i que han permès que arreli, entre els saltencs i saltenques, un sentiment de pertinença que és molt nostre i que sempre que podem el mostrem allà on anem. Orgull del nostre Salt. Des dels detalls quotidians que compartim amb els veïns i veïnes del nostre barri, els projectes vitals que desitgem continuar construint a la vila o la ferma voluntat per seguir prosperant com a societat. Som el que som avui gràcies a l'aportació de tots els saltencs i saltenques. Una aportació que es fa més palesa i guanya més intensitat que mai en celebracions com la d'avui. És per tot això que davant d'una data especial calia gaudir d'un 3 de març especial. I per aquest motiu s'ha creat un espectacle, un regal. No hi ha un premi físic, material. El que hi ha avui és un reconeixement a la ciutadania, a tota la ciutadania. El 3 de març del 2023 no va de noms, va de Salt. Dels saltencs i saltenques de tota la vida, dels que hi porten mitja vida i dels nouvinguts, de tots els que estimem el lloc on vivim, perquè sense vosaltres Salt no seria possible. Han passat 40 anys de la recuperació de la nostra independència, però la vitalitat de Salt segueix més viva que mai. Els nostres barris bateguen amb força, la nostra salut cultural, social i educativa segueix sent un referent i quan ens ho creiem, que ens ho hem de creure més sovint, som imparables. Avui i fins al març de 2024 estem d'aniversari i és un bon moment per reivindicar les nostres arrels, analitzar el present i tots plegats treballar pel futur de Salt. He començat la meva intervenció parlant de l'exercici de nostàlgia, que suposa fer un viatge en el temps, 40 anys enrere, i recordar el nostre Salt, el de cadascú de nosaltres. Una mostra d'aquestes vivències i records personals es troben recollides en el llibre El meu Salt i el del futur, que us han lliurat, espero, a l'entrar i que recull el testimoni i la visió d'un grapat de saltencs i saltenques i a qui agraeixo també la seva col·laboració. Personalment,
I tal com podeu llegir en el llibre, els meus records d'aquell salt de 1983 són un grapat de records i de sentiments d'un nen que amb 10 anys corria pel carrer Major amunt i avall i a Salt hi tenia tot el seu món. Un dels nens de Can Valent Paleta, que baixava cada dia a comprar a la botiga de queviures i que per Nadal feia la carta als Reis mirant les joguines que descobria a Cala Neus. O aquell que esperava en nervis cada Sant Joan per comprar els petards a Can Marell Lleter. Records i sentiments plaents que segueixo tenint 40 anys després i que com a alcalde tinc orgull de representar-vos. I m'agradaria finalitzar manllevant algunes paraules del discurs de l'enyorat i alhora sempre present Salvador Sunyer i Aymeric, que en prendre possessió del càrrec d'alcalde l'any 1983 va dir: «Els pobles no es creen en paraules i prou, sinó en fets i obres. Compteu amb mi, com jo compto amb tots vosaltres i amb tot el poble en ple». Moltíssimes gràcies i gaudiu, espero que gaudiu de tots els actes preparats per aquest aniversari i, sobretot, gaudiu avui de l'espectacle Salt i els fils invisibles, com a premi i reconeixement a tots vosaltres. Moltíssimes gràcies. Avui tenim el plaer també de comptar amb la representació del Govern de la Generalitat de Catalunya, amb el conseller d'Empresa i Treball, el senyor Roger Torrent, que ens ha pogut acompanyar en una jornada històrica com la d'avui. Molt benvingut, conseller. Endavant. Alcalde, regidors, regidores, exalcaldes i exalcaldesses, alguns dels quals vam compartir període a les nostres responsabilitats municipals. Senyores, senyors, començaré dient que soc de Sarrià de Ter. Haig de dir que no confiava en l'aplaudiment, per tant, moltíssimes gràcies. No ho deia com un acte de reivindicació de la meva identitat local ni de reivindicació de la part nord de l'àrea urbana, avui que soc al sud de la ciutat de Girona. Soc sarrianenc i això em converteix automàticament en mig saltec, perquè tenim moltes coses en comú, perquè bona part de la trajectòria dels camins que hem caminat durant tots aquests anys són compartits. De fet, hi ha elements de les nostres històries que són comuns, començant pel fet de la nostra independència, del moment precís en què va succeir, de la qual fa enguany 40 anys. I per tant, el 3 de març crec que és un bon moment, no només per posar en valor aquesta relació, aquesta mirada compartida respecte al que hem viscut, sinó també per posar en valor, òbviament, el fet en si mateix de la independència. Però, a més, avui a mi el que m'agradaria fer és un cert elogi de la responsabilitat. La independència és segurament la màxima expressió de la voluntat de ser, de fer, d'existir al món amb una identitat pròpia. És la màxima expressió de dir-nos a nosaltres mateixos i al nostre entorn que volem fer un camí propi. La independència és llibertat, però també responsabilitat. La independència comporta una alta dosi de responsabilitat, perquè hem de ser conscients, i en som, que això vol dir que assumim la responsabilitat de les nostres decisions, que assumim tot el pes dels nostres fets, dels quals ens parlava en Salvador Sunyer. En definitiva, que governar-nos a nosaltres mateixos implica un nou estatus i una nova manera de fer. La independència, per tant, comporta aquesta responsabilitat. Comporta, entre altres coses, per exemple, tenir en compte que cometrem errors i que seran els propis errors, que seran nostres i de ningú més, que quan ens equivoquem podrem mirar endavant, però no cap al costat ni cap amunt, sinó cap al futur. Aquesta responsabilitat és la gràcia de la cosa. Justament, si volem la independència d'un municipi com el nostre,
com Sal, com Amer, és precisament perquè tenim ganes d'assumir aquesta responsabilitat. És perquè sabem que ningú més que nosaltres mateixos es coneix tant com ens coneixem nosaltres. I per tant, que pren les decisions millor pensant en el que som i en el que volem ser. De fet, els errors i els encerts que prendrem els viurem en pròpia pell, seran propers. I justament això és el que ens esperona a treballar per fer un bé comú més sòlid. I justament això és el que ens fa progressar, saber que cada pas que fem té unes conseqüències molt directes. La independència, per tant, és responsabilitat cap endins, però també cap enfora, perquè no és aïllament, no és tancar-se, al contrari, vol dir obrir-se, vol dir col·laborar, vol dir treballar amb els altres, però no fet des de la imposició, no fet des d'una posició de desigualtat, sinó des del propi criteri, des de la pròpia voluntat. Robert de Ventós, Xavier Robert de Ventós, justament deia que volem la independència, volem ser independents per abraçar els altres. I jo diria que això, tot això, aquest símbol màxim de la llibertat, però també aquest esperit d'assumir la responsabilitat és el que es constata amb aquests 40 anys de trajectòria, amb aquestes 4 dècades. Sal representa això, representa aquesta voluntat de treballar amb l'entorn, de treballar amb els municipis del voltant, de treballar i de col·laborar amb el conjunt del país, de ser un actor rellevant per l'esdevenidor de Catalunya, però també i al mateix temps Sal representa aquesta vocació de construcció de comunitat, de relligar la societat, de relligar-vos entre vosaltres, entre els veïns i veïnes que en algun moment o altre han viscut o viuran en aquest municipi. Tot això el que representa aquests 40 anys. I justament per això alguns som independentistes més enllà de la nostra realitat estrictament local. Perquè sabem que és la millor manera de millorar les condicions materials de vida dels nostres veïns i les nostres veïnes. Som... Tot bé? Sí, molt bé. En definitiva, aquests 40 anys representen tot això i avui, com deia, volem posar-ho en valor. Crec que ho heu de posar en valor, però al mateix temps també demostrar que encara queda molt camí per fer. Precisament, si nosaltres mirem el futur i mirem el país amb l'esperança i amb les ensenyances, amb les lliçons que hem après de tota aquesta trajectòria, és perquè sabem que allò que ens ha fet com som, allò que ha fet el salt d'avui, és el que volem pel conjunt dels nostres conciutadans, pel conjunt del país. La independència no és mai una fi en si mateixa. Almenys molts ho vivim així. En tot cas, és un instrument per viure millor, que s'ha d'assumir, que s'ha d'agafar i que s'ha de reconstruir cada vegada, que s'ha de reconstruir cada 3 de març. Per tant, i ara que comença tot aquest període d'aniversari, des de Sarrià de Ter i en nom del Govern de la Generalitat de Catalunya, felicitats, enhorabona i per molts anys. Visca Sal, visca Sarrià de Ter i visca Catalunya.
Benvinguts i benvingudes al canal. Avui som en un espai que en altre temps era ple de filadores i ple d'un soroll incessant, el de la indústria tèxtil que va marcar la història de Salt. I tot gràcies a la sèquia Monar. La nostra història comuna sovint ha penjat d'un fil, però no va estar mai tan amenaçada com l'any 1974, el darrer de la dictadura de Franco. Va ser el del decret d'annexió a Girona, una condemna a desaparèixer com a poble. 9 anys després, gràcies a la democràcia i a la mobilització de la ciutadania, vam recuperar el govern municipal i l'autoestima. I avui som aquí per celebrar-ho. Va ser el 3 de març del 83. Hi ha algú aquí de Salt que va néixer el 3 de març del 83? I el 4? El 4? No? I el 5? El 5? És que en l'altra funció que hem fet a les 7 hi havia algú que va néixer el 5 de març del 83. Estefania es deia. Però bueno, no podíem tenir tanta sort ara. En aquest acte no volem atorgar cap premi 3 de març a ningú en particular. Avui som aquí per fer un reconeixement a la ciutadania, a tots els saltencs i saltenques que hem compartit i compartim aquest espai geogràfic que és també un espai mental. Això és una festa per tothom. La festa va començar avui fa 40 anys i podem marcar el moment exacte amb paraules d'un alcalde que tots coneixeu. Ja som independents! Amb aquest acte tan solemne i tan senzill alhora, he pres possessió en nom vostre de la casa de la vila. Així era com l'anomenaven els nostres pares i els nostres avis, perquè tenien molt clar que n'eren copropietaris i es sentien corresponsables de les decisions que s'hi prenien en nom del poble. Tenien molt ben entès que la casa de la vila era la casa de tots. Aquestes són paraules de Salvador Sunyer i Aymeric en el primer ple de l'Ajuntament recuperat el 1983. I fins avui, que tenim un teixit social fet de tots colors, de fils invisibles que ens fan iguals i singulars. Som terra de treballadors i no de rendistes. Som gent sense místics ni grans capitans. Gent que amb frases solemnes no hem cregut mai. Som poble de riarencs i de poques catedrals. Som gent de perifèria i som capital amb K. Som... Sí. Som terra de marrecs i de diables. Som poble de teatre, d'entitats, d'artistes i escriptors. Som poble d'autodidactes, d'inventors i motoristes. Gas, som de Salt. I què? I som un espai de música. Som poble de cantants. Som les veus de Salt. Nuri? Estic molt contenta d'estar avui aquí, més contenta d'estar aquí sobre l'escenari i presentant-vos una cançó que he fet per l'ocasió i que és la meva primera composició en català, que parla del meu poble, del nostre poble i de la meva visió de com veig jo aquest poble nostre que és Salt. Cau la gota al pas del temps, mulla la carona intensament, obro els ulls al dia que és intens per adonar-me d'on soc i obro els ulls i m'envaeix la llum del sol i sé que sóc on he de ser, que jo sé que sóc on he de ser.
cantona Can Pixera i al mercat les loles van fent la seva i al passeig els infants juguen com sempre i en un indret on els colors sempre bateguen un poble que obre portes i finestres per a celebrar que cada pas deixa una empremta i jo obro els ulls i m'envaeix tot el color i sé que sóc on he de ser, que jo sé que sóc on he de ser i és el salt que jo he mamat i és el salt que creix a cada pas i és el salt on jo aprenc a volar i és en el record on és la vida i és en el record, el meu record on és ma vida i és en el record on és la vida i sé que sóc on he de ser, que jo sé que sóc on he de ser. Hola, soc l'Eva Vázquez i tinc 54 anys. Però el 1983 tenia aquest aspecte. El 1983 ja feia 5 anys que vivíem a la casa del carrer Bolívia, el barri que acabava de créixer a la zona esportiva i que en deien Sud-amèrica, perquè els carrers tenien noms de països llatins. O potser perquè també semblava un continent acabat de colonitzar. Fins que anys més tard se'n va canviar tota la nomenclatura per batejar-lo com el barri dels escriptors, que feia més fi, menys deixat a la mà de Déu i, sobretot, més català. Per mi, va ser el barri de l'aïllament, amb aquella adolescència tan desarrelada, plorosa i melodramàtica que vaig gastar, afartant-me de llegir la col·lecció Salvat RTV que hi havia al despatx del pare, o anant a córrer fins a Sant Roc per cremar la soledat. Mentre els amics, que de fet no tenia, començaven a enamorar-se, a fumar i a anar a les discoteques. Aquell any tot just feia segon de BUP, l'any fatídic en què vaig suspendre una assignatura per primera vegada a la vida. 2, en realitat, matemàtiques i química, i que em portarien en línia recta cap al batxillerat de lletres, i que em va obligar a anar a classes de reforç a Girona. Era la primera vegada que hi anava sola a ciutat. I entre la parada del bus, llavors encara l'avinguda Jaume I, i la parada alta del carrer Migdia, no sé pas quins retorts devia fer que vaig haver de trucar des d'una cabina a casa per suplicar-los que em vinguessin a rescatar, que m'havia perdut, crec, que a l'altura del carrer de la Creu. I va ser la primera vegada, també, que el pare em va dir: Eva, ets una anxovada. Anxovada. D'anxova. Jo mai no havia sentit aquella paraula, però em va semblar tan extraordinària que em vaig passar mesos llegint el diccionari. Vaig arribar fins a la lletra F, sencera. I després vaig fer trampes, saltant algunes pàgines per apropiar-me de la resta de l'abecedari. Tot el meu vocabulari prové d'aquest espibolament embogit. Però si explico l'anècdota, no és per la sorpresa d'aquell adjectiu tan catalanès que en boca d'una electricista d'arrels gallegues, el meu pare, sinó perquè als 15 anys ja havia comprès, diguéssim que, tot i haver estat annexionada per decret,
que Salt i Girona eren dues entitats diferents, que entre l'una i l'altra hi havia la mateixa distància que entre l'endins i l'enfora, que quan el teu món era tan petit era com desplaçar-te a un país estranger. Però aviam, a aquella edat, la mobilització social per la independència de Salt, per mi era més aviat una remor de fons. La meva implicació en la lluita per la segregació es redueix al concurs de dibuix que potser el 7è o el 8è de bàsica havien convocat a l'escola Pompeu Fabra per escollir l'escut més imaginatiu del poble i que va acabar guanyant. I recordo amb molta decepció l'esbós que s'assemblava més a l'emblema heràldic que ja teníem, de l'espiga del blat i la roda del molí, i que va aparèixer després pintat a un mural gegant a la cantonada de la plaça dels Peixos. I recordo haver-hi vist sovint enganxats als aparadors i als respatllers dels bancs els adhesius grocs de la campanya, que rivalitzaven amb el sol somrient de les xapes de nuclear, no gràcies, que ja portàvem al Makuto, i els primers cartells de rialles, que començaven a formar part d'un paisatge tan familiar com els aperitius de cap de setmana a l'Espelma o les apoteòsiques sessions dobles del Cine Núria. Però si penso en el 1983, em venen més aviat al cap tot d'altres esdeveniments que no tenien res a veure amb la revolta veïnal per restituir, com exigia la campanya, la identitat del poble. Que, de fet, ningú que se sabés els versets de Cantorna Campixera no hauria pogut posar en dubte. Hi havia la guerra entre l'Iran i l'Iraq, la primera de la qual vaig ser conscient, perquè un dia a classe la senyoreta Dolors ens va advertir: ens quedarem sense petroli, no podrem engegar les fàbriques. I allò em va semblar tan terrible que em vaig passar setmanes amb el son inquiet, observant els pares d'amagat per si detectaven els seus comentaris algun indici que confirmés el cataclisme imminent. Va ser l'any també de l'expropiació del Romassa, que als 15 anys té un valor molt relatiu, excepte que el telediario en parlava tota hora i que en les converses dels grans allò era un mal símptoma, com el que te pego leche, que va convertir-se en el primer mem ibèric. Però més desastrós encara per la meva generació va ser que van arribar al mercat els discos compactes, que anunciaven l'obsolescència molt abans d'hora de la petita col·lecció de vinils que feia 4 dies que podíem comprar amb la paga setmanal. Crec que va ser llavors que vaig començar a escoltar la ràdio i que em vaig passar l'estiu tararejant l'Eurovisió de Si la vie és cadú, de Corinne Hermès. Si la vie és cadú, si la vie és cadú. Això abans de descobrir la funció autorrevés de la casset i posar en fil continu la banda sonora de Flashdance. Els més introduïts ja escoltaven Bon Jovi, Red Hot Chili Peppers, però jo encara estava a la fase de somiajar amb Barbara Streisand, Alan Parsons i el What a Feeling, Still Believing d'Irene Cara, que va ser la meva febre de dissabte a la nit amb els escalfadors, les cabrioles i tota la pesca. I he comprovat un ensurt que aquell any també es va estrenar Zelig, de Woody Allen, e La nave va de Fellini, El sentit de la vida dels Monty Python, perquè jo encara estava en l'etapa més bleda i retreta de la meva vida, ja ho he dit, i només recordo, a part de Flashdance, La fuerza del cariño, Gentle, i l'any següent En un lugar del corazón, que vaig anar a veure a Girona l'última sessió de la nit amb la mare, per evitar la vergonya de trobar-me algun company d'institut que pogués explicar l'endemà a classe que jo era una desgraciada sense amics. La veritat és que si ara recordo aquelles pel·lícules amb una tendresa feridora és precisament perquè vaig anar-hi amb la mare. L'estrena d'en Retorn d'en Jedi, en canvi, no ens va produir cap efecte, tot i haver estat uns fanàtics de la Guerra de les Galàxies. Tampoc ens va emocionar gens el llançament del nou videojoc del Mario Bros, perquè la Nintendo era l'entreteniment de la generació que venia al darrere. Nosaltres potser som l'última mainada
abans que el fenomen migratori reconquerís l'espai públic pel lleure en comunitat, que jugàvem a futbol als carrers, que ens podíem passar hores amb el joc de les gomes o fent girar el hula hoop, que els últims que sabíem saltar la corda o fer el juli-juli, que anàvem a classe amb el saquet de boles tornassolades i que organitzàvem a l'hora del pati partides del Palomato. Que, de tota manera, també ens vam enganxar a les sèries televisives tan absurdes com l'Equipo A o el Coche Fantástico. I que vam assistir atònits a les primeres emissions de TV3, que convertien la llengua en què havíem parlat tota la vida en un estrany argot de cagadubtes versallescos. Vist en perspectiva, aquell any també va ser un any de cruïlla, entre l'adolescència melancòlica i la joventut xarbotada dels descobriments tardans. Ben mirat, al cap de molt poc, faria més vida a Girona que a Salt, i el sentiment d'estrangeria invertiria inopinadament de direcció. Era com si també m'anés independitzant dels llocs que m'aferraven a l'enyorament i a la tristesa, per poder créixer en un món del qual no em guardés records i que, per fortuna, tampoc en tingués de mi. És la manera més eficaç de fer veure que en realitat ets un altre. I potser tothom en un moment o un altre ha passat per aquesta, diguem-ne, desmaterialització de l'ésser, si és que té algun sentit anomenar-lo d'una manera tan pomposa, però potser només acabes tornant sobre els teus passos si el lloc d'on provenies és més fort que tu mateix. I potser aquesta també és una expressió una mica pomposa, però qualsevol altra em semblaria banal per raonar l'amor irresistible que em continua traient cap a Salt. Potser sí que s'ha engrandit i s'ha enlletgit. Potser sí que aquesta expansió no li ha reputat que et benefici i en canvi molts maldecaps. Potser sí que s'ha convertit en l'explosió migratòria, en l'evocador de l'explosió migratòria, de la qual els municipis del voltant han quedat no pas per casualitat al marge. Però potser calia que hi visqués d'esquena, amb una arrogància de fil proscrit, per acabar comprenent que la bellesa, perquè sigui suportable, ha de tenir la seva contrabalança terrenal. Al capdavall, aquest és l'únic poble del món del qual hi ha encara qui recorda el nom dels meus avis, que saluda amb afecte a la mare pel carrer, que pregunta per un germà o un cosí que fa temps que no veuen. Podria resseguir amb els ulls tancats tot de llocs que, malgrat tot, persisteixen. El carrer Llarg, l'Esteve Vila, el grup Verge Maria, el Padró de Sant Cugat, els Recs de les Deveses, l'escola on vaig dibuixar la meva primera espiga de blat. Si Salt té un futur, modestament, parlo per mi, deu ser aquest. Que encara hi reconeguis, ni que sigui, la rajola trencada que hi havia davant de casa teva. Moltes gràcies, Aitana. Gràcies, Nuri. Acabeu de veure l'Aitana, estudiant del grau en Arts Escèniques de l'ERAM amb un text de l'Eva Vázquez. L'Eva Vázquez és una de les persones que ha col·laborat en l'elaboració del llibre que ha editat l'Ajuntament de Salt amb motiu d'aquesta celebració. Us saleu ser aquest avui. Gràcies, Aitana.
crec que va ser hora que ens presentem. Doncs sí. Jo sóc la Íria i sóc de Salt. Vaig néixer a Salt, però el meu pare és gallec. Ell, quan era jove, va venir buscant feina, va conèixer la meva mare. La meva mare va néixer a Girona, però és de sang andalusa. Llavors vam viure aquí, vam anar a Galícia i jo vaig tornar per realitzar els meus estudis universitaris a l'ERAM. I bé, doncs, torno a ser de Salt. Les saltenques naixem on ens dóna la gana. Això és una frase que diu l'Agnès Cabezas en el llibre. Gràcies, Agnès, per aquesta frase tan maca. Jo sóc la Berta i jo no sóc de Salt. Però tot i no ser de Salt, jo me'n sento una mica de saltenca. Els meus avis, que la meva àvia i la meva mare són de Salt de tota la vida, i per mi Salt és un diumenge, dinant a casa dels meus avis al barri de les Cases Barates. I jo recordo que quan era petita anava allà i pensava: si aquestes són les cases barates, com deuen ser les cares? Després, més endavant, per mi Salt van ser els dilluns, els dimarts, els dimecres, els dijous i els divendres, durant 4 anys estudiant aquí, a la Coma Cros, a l'ERAM. Així que tot i no ser de Salt, si em permeteu, jo em continuaré sentint una mica saltenca. Clar que sí. Us heu fixat, no? Com aquestes persones que estan aquí estan fent cacots. Ho hem dit, terra de pintors, també. El que no sé si sabeu és que tots 3 tenen el mateix cognom, Però no pas la mateixa edat. ni la mateixa tècnica pictòrica. Benvinguts siguin els 3 Mateus. En Lluís, En Fonso. i en Joan. Que bonic. Primavera. La primavera. Gràcies, Toni, gràcies, Rubén. Hi ha gent que porta sal al cor, encara que ara mateix no hi visqui. I sabeu que n'hi ha gent d'aquí i d'allà que ha vist Salt com la seva universitat? I no parlem en termes acadèmics. Des de Mèxic, on segueix triomfant la nostra rapera més internacional. Saludos mi gente, esa peña de Sal aquí, Ariana Puig, yo. Nada, aquí les voy a contar un poco mi experiencia y todo lo que representa Sal para mí, que como ya sabéis, pues Sal es un punto clave en lo que a mi carrera artística se refiere, ¿no? Ahí comenzó todo, entre Girona Sal, por ahí por el 94. Llegando yo a Girona, pues
empezó a emerger todo el movimiento del hip hop, ya sabéis, los grupos de graffiti, la Hermandad Latina, la Gentuza de Gerona, empezaron a hacerse las jams ahí en el local de Sal, justo detrás del rascacielo. Estaba la Maret, que es la casa ocupa donde se hacían todos esos eventos, donde surgieron mucho talento de ahí, muchos buenos y grandes proyectos. También tuve mi casa en Sal, así que Sal, digamos que fue una ciudad que me crió, que me vio crecer tanto en lo personal como en lo artístico, y por eso siempre lo voy a recordar con muchísimo cariño, la verdad. Así que bueno, ya sabemos que tanto la diversidad de razas, de cultura, hace que Sal sea una ciudad súper especial y con mucho futuro, ¿no? Así que desde aquí un saludo a la nueva y la vieja generación de Sal. Espero que sigan dando la misma guerra que dábamos nosotros por ahí en el 90. Así que nada, toda la buena vibra, todo el amor del mundo de parte de aquí Ariadna Puello, para que sigan emergiendo esas grandes cosas que solo pasan en Sal, ¿ok? ¡Visca Sal! Jamones Gerona, Sociedad Anónima. Com recordo el centre de la Maret, que és el més important que va passar de la vida, el més guai, el més potent, el més enriquidor. He de donar les gràcies a tots els companys que ens vam trobar de casualitat i que vam fer possible aquella mena d'explosió, primer contra la Mili i després a favor de moltes altres coses, i sobretot donar-li les gràcies a en Benito de Cala Sileta, que va ser l'autèntic servei gris que va fer possible que ens trobéssim en aquell pis i que després de que ens trobéssim tanta gent busquéssim un altre espai que va acabar sent la Maret. Vam deixar una empremta que qui més que menys recordarà, i sobretot, missatge, que la gent s'ajunti és molt important. La saviesa popular diu que si vols anar ben servit, t'has de fer tu mateix al llit. I crec que aquesta frase defineix molt bé quines són les meves experiències dins la Maret. I amb l'esperit del que s'anomena autogestió, vam omplir els buits que crèiem importants pel jovent d'aquella època. Allà on no hi havia oferta cultural, vam muntar concerts i sales d'assaig per tota mena de grups, de música i teatre. Allà on no hi havia debat, vam muntar xerrades de temes ben diversos. Allà on creiem que calia solidaritat internacional, vam fer un conveni amb una escola de Nicaragua. La meva experiència va ser totalment enriquidora, com una escola de vida on vam experimentar l'autogestió, l'escolta activa i arribar a acords des del respecte mutu. Doncs recordo d'aquells anys a la Maret, sobretot l'energia desbordant en què vam crear l'espai. Vam convertir una vella fàbrica abandonada i xafada en un centre social, i recordo també 3 paraules claus d'aquell moment, que eren amor, humor, respecte. Una abraçada a tothom i un petó a l'Anna Di Maio, allà on sigui. Pensar en la Maret és pensar en hardcore, en gent molt interessant, en col·laborar en causes, en sentir-nos segures d'expressar-nos lliurement. En aquella època tenia 18 anys, me'n vaig anar de casa perquè em tocava fer la mili i jo no volia fer-la, i em vaig trobar recolzat i de cop i volta un moviment que de cop i volta em feia flipar, no? Perquè fèiem coses socials, estàvem allà, no hi havia gaire res, la veritat, no? I nosaltres estàvem allà a les manifestacions feministes, a les manifestacions antitaurines, estàvem una mica a tot arreu, flipant, pensant que podien canviar el món, tot i que el món continua sent una merda, però bueno, jo crec que vam crear una llavor maca, una llavor a recordar a Sal. Per mi, la Maret va ser un lloc segur, on passar de ser adolescent a ser adult.
Sentia el risc i la bellesa dels ideals sense adults controladors ni paternalismes. Era un lloc on vaig descobrir la cultura del grunge, el hip-hop, els inicis de la música electrònica. Vaig disfrutar de grans festes de Sant Joan, les xerrades sobre anarquisme, espais de resistència al capitalisme. Un lloc on podíem organitzar coses, passar el temps, aprendre dels altres i, en definitiva, créixer en xarxa envoltats de somnis i ideals i aventures. La Maret va ser la meva universitat de vida i de valors que m'acompanyen encara avui. Es va crear un punt de trobada, de creació, de militància, de xarxa amb altres associacions de Salt i Girona i de debat, mogollon de debat. Per mi va ser una petita gran revolució. Ai, la Maret! Ja veus, la meva família estava allà ficada tot el dia, de festa a la cafeta, organitzant una mica el cotarro... En els joves d'ara ens cal una Maret. Sí. Un espai d'autogestió amb aquest ideari, amb aquesta filosofia. Jo ja estaria tot el dia allà muntant coses, movent el cotarro. I què faries? Mira, et programaria tu. A mi? A tu et programaria que cantessis. Què cantaries? Ho veieu, com ens cal una Maret? Doncs la Maret forma part de l'ADN de Salt, com la creativitat de la perifèria, l'esperit independent, l'energia del teixit associatiu i la convivència amb el manicomi. Familiars i coneguts se n'estranyaven. A Salt vols anar a fer classes? Salt era, per la gent del meu Empordà natal, un lloc estigmatitzat. La seu del manicomi provincial. El lloc on tancaven literalment els bojos. Parlo, esclar, de quan les paraules encara no farien, perquè la realitat era infinitament més dura que la retòrica. Tot just aleshores començava la revolució que va convertir aquell hospital en un model de referència per les persones amb problemes psiquiàtrics. Aquell hospital serà el nucli fundacional del formidable clúster mèdic que conformarà amb el Santa Caterina, el centre fisioterapèutic, el futur Trueta i potser una facultat de Ciències de la Salut. Però tornem al manicomi. Des de fora Salt, el manicomi s'havia convertit en una etiqueta deformadora, en un estigma exterior. Paradoxalment, en canvi, per als saltencs, la convivència amb persones que no seguien les pautes de comportament convencional havia contribuït a forjar un tarannà col·lectiu francament envejable. Mentre la societat catalana havia de fer esforços per adaptar-se als usos de la nova democràcia, els saltencs estàvem acostumats a conviure amb tota mena de personalitats, fins les més excèntriques. Això els donava, i encara els dona, un caràcter molt obert i tolerant, irònic i despreocupat, també valent i atrevit. Aquestes són paraules d'un bon amic de Salt, Antoni Puigvert, que les podreu trobar en el llibre. Hi ha una frase que m'agrada molt del llibre. Diu això: recordo que m'agradava molt més viure a Salt que al barri de Sant Gervasi de Barcelona d'on provenia. Ens ho expliques, Edi? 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 Ei! Epa! Hola, Edi! I tant que us ho explico, i tant, és tota una història, això. De fet, jo vaig arribar de Barcelona l'any 83. L'any 84, ara recordo bé. L'any 84 arribem amb la meva mare i puc dir que ostento el títol de primer negre de Salt.
Vam aterrar i ens vam situar al carrer Major de Salt, al número 2. Allà hi havia el rètol ben lluent, ben nou de Salt. Jo era ben petit, no tenia ni idea de que acabava de ser independent. Però allà, amb la meva mare, de tant en tant li robava la càmera i començava a fer els meus pinets amb les fotos. Recordo que jugant als camells a les fires de Girona vaig guanyar la meva primera càmera. I a partir d'aquí comença tot un periple de voltes per Salt. Del carrer Major passem al carrer Garbí. Al carrer Garbí, just a sota, a baix, al carrer, hi havia una botiga de fotografia. Em passava hores allà parlant amb aquella pobra dona. Jo crec que devia de flipar, pobreta. Del carrer Garbí passo a darrere, a Teixidores, molt a prop d'aquí, al carrer Teixidores. Començo a fer més fotografia i aquí hi ha els Planeta Agostini, feia els fascicles de Planeta Agostini i bueno, començo a tirar fotos, fer fotos, no m'agrada dir tirar. Al final acabo passant del carrer Teixidores al carrer del Pou. Allà al carrer del Pou, penseu que això estem parlant dels anys 90. Em toca anar a la Mili. Abans del carrer del Pou em toca anar a la Mili. A Ceuta, tu, primer 90, a Ceuta. A Ceuta em trobo que vull ser fotògraf. Allà decideixo ser fotògraf. Però quan torno, Salt ha canviat. No sé què passa. De cop i volta ja no era l'únic negre, hi havia negres a per tot arreu. Solíem saludar-nos allò, ei, què tal? I després hi havia tants de negres que ja no ens saludàvem, em feia com vergonya. Era una cosa estranya per mi, molt estranya, en un món de blancs que havia viscut fins a aquell moment. Però bé, del carrer Teixidores passo al carrer del Pou, al barri vell de Salt, amb les campanes, encara les recordo, encara les sento, i amb l'olor del pa del forn de sota casa. D'allà ja la meva carrera com a fotògraf s'impulsa i acabo comprant un pis al carrer Garbí. Al carrer Gavarres, al número 2, al carrer Gavarres. Fantàstic. I allà la meva vida canvia, puc començar a crear la meva agència de fotografia Click Art Photo. Aquí, un món de fotoperiodisme, voltant amunt i avall, segur que aquí hi ha més d'un que li he fet fotos, seguríssim. Però tot comença quan, amb la incursió del món digital, entrem en l'era de la realitat virtual. I és amb aquesta realitat virtual que hem fet un projecte per Salt i ara us ensenyaré un tastet. Veureu que la realitat virtual arriba al poble de Salt. Benvinguts al futur. Dins vídeo. Estem aquí, és això, és allò.
Però no és fàcil. El 4 de gener de 2009, després de més de 20 hores de viatge, va ser la nostra arribada a Salt. L'arribada de la nova família a Salt. Una experiència mai viscuda abans. Fer un canvi totalment nou. Deixar una vida enrere per començar una nova amb l'esperança de tenir un millor futur amb més bon estil de vida. Al principi em vaig passar 3 mesos sense sortir al carrer perquè no sabia l'idioma. Sempre buscava excuses per no acompanyar la meva mare, perquè tant ella com jo no sabíem com comunicar-nos amb la gent del carrer. 7 mesos després de la nostra arribada, vàrem rebre la mala notícia que el nostre pare va deixar de treballar per culpa de la crisi econòmica. A poc ho començàvem a notar i a la vegada també s'anava perdent la il·lusió de tenir aquell nou i bon estil de vida que ens havíem imaginat. A final d'agost del mateix any vaig raonar i decidir tornar al Marroc per acabar els meus estudis i treure'm el títol de batxillerat. Després d'un any de treball i esforç, vaig aconseguir el meu objectiu, treure el títol de batxillerat amb bona nota. I vaig tornar de nou a viure a Salt amb la meva família, amb la idea d'acabar les meves metes d'estudiar a Espanya. Un cop a punt de començar la nova etapa dels meus estudis aquí, em vaig trobar amb diferents obstacles. Principalment, el pitjor obstacle va ser el meu origen. Seguidament, la religió que practico, que és l'Islam. Malgrat totes aquestes dificultats, vaig continuar lluitant per arribar a fer realitat els meus objectius. La meva visió de Salt veig que va millorant a poc, perquè des que va començar la crisi fins al 2014 aproximadament, hi ha hagut molta delinqüència, robatoris. Ara encara hi ha casos, però superpocs. Això significa que anem evolucionant a poc. Seria un somni fet realitat, poder eliminar tota la delinqüència que hi ha. La discriminació també és un dels grans problemes que viuen els ciutadans que venen de l'estranger a Salt. Les coses no són fàcils, però jo crec i espero que ho aconseguirem. M'agradaria un Salt amb més oportunitats laborals i acadèmiques pels joves, els saltencs de sempre i els d'origen estranger. Aquest és un text de Kautar Exahed El Azaria. El trobareu al llibre. Com anem? Va fent. Què tal, Alfonso? Treballant. Treballant? De valent amb aquesta primavera? Sí, és una primavera. Sí que l'és. Molt bonica. Sí, no? Es veu. És molt bonica. Què tal, Lluís? Hola, bon dia. Espera. Necessito que m'expliquis això. És una mica complicat, això, És complicat? Bueno, sí, perquè he decidit aquest acte està molt bé, tots aquí, tots els saltencs aquí, amb l'espectacle, però he decidit sortir a fora i he fet aquest sireno, que és un sireno, això d'aquí, que diu que viu a les Deveses i que és un sireno alat, és a dir, que a més d'estar a l'aigua i pot volar i pot estar per tot. I aquest sireno anuncia tot Salt, fa una proclama i diu que, bueno, i els hi comunica, i el Salt tens aquí, veus? Aquí hi ha el sireno, aquí hi ha el Pla dels Socs, aquí hi ha la Llúdriga que se'l mira, la I de la Independència, el Sol, que és una poma, bueno, és igual, i aquí hi ha el Salt. I aquí està dient que fa 40 anys que som independents. Vale. Ara ho entenc. Moltes gràcies, Lluís. Seguim parlant d'ADN saltenc. Puntí. Adrià Puntí. Josep Puntí. Gep Puntí. Si podeu veure un tros d'ànima i no fer-me mal. L'àvia se'n riu més, però no es queixava mai.
aquest munt de llàgrimes, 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 que us baixaran. L'àvia se'n riu vesperó, no es queixava mai. I amb xucamulla refilava, no em miris més a dintre teu, que ni de prop ni de lluny en trauràs ni cinc. No perfumis més aquest claix pudent amb tantes roses lliri i pensament. L'avi quan em crida val més fer-li cas, t'estirarà les orelles. La mare la bepada la va fer, la Pano de bailet em deia el pare, què vols ser quan siguis gran? 40 anys d'independència? Independència. Jo no ho entenc. Ara som junts, ara jo com que he nascut dins un ascensor, no sé si he arribat a port i estic en un mal lloc. No sé, el de la independència, molt de gust que 40 anys ho puguem haver gaudit, perquè això està, no sé, és el primer dia. Aviam, què passarà? Era un pueblecito casi matriarcal. Llegó un marcianito de Wafranda. Un petit poble al costat d'un altre. Sí, mira, no entenc que ens ha tocat així. En Nitus li explicava al pare que fa poc faré 3 anys, beneït amb la guitarra, tot esperant el núvol pare. Que fa poc faré 3 anys, ben castíssi amb la rialla, tot esperant el duro amb fam. Somnis de barriada, delits de provincians, somnis de pelacanyes, dies d'abans, gelats peluts fent-lo, esperant l'auto de sal, de Cantona tots a Can Pixera, una regadeta a l'Ajuntament, eixerits amb la panxa plena, ni el punxó d'en Pinxos farà tilín, un molt de pobre mira i se'n torna, amb misses dites, omples la pica, compres la fulla, dones la pau, un diumenge qualsevol. Perdoneu, hi ha en Domènec. Domènec? Pots baixar un moment? No, que et necessito.
Perdoneu, ara... Que si pots baixar, que et necessito per una cosa. Ara seguim, No hem millorat gaire. No gaire. Jo no m'he fet mai cap selfie. Perquè és que estàvem molt ben acostumats. En aquella època teníem fotògraf de capçalera. Moltes gràcies, Quim Corbet. És que li he dit a en Domènec que baixés perquè m'ajudés. Jo volia explicar una cosa, però jo tinc molt mala memòria, no me'n recordo mai de res. I ell se'n recorda de tot, té una memòria d'elefant. Suposo que a vegades s'ho inventa, però a mi me l'escola, totes, saps? Tu, de quan és aquesta foto? L'any 1978. L'11 de setembre, a 2:15 de la tarda. Darrere la Rambla. Molt bé. A Girona? Girona. 11 de setembre, 2:15. Sí. 78? Sí. Que veníem de la Mani? Després de la Mani, quan es va acabar. Que ja érem independentistes? De Sal. Aquí érem llibertat, autonomia, estatut de... Llibertat, amnistia, estatut d'autonomia. És que jo el que us vull explicar no és ben bé del 83, és una mica abans. Després entendreu el per què, i per això necessitava en Domènec. Això és el 78, i l'any 77, quants anys teníem? 21, 18, 19, més o menys. I què va passar l'any 77? El Barça tampoc va guanyar la Lliga, em sembla. Vam estrenar la primera obra del Tallaret de Sal. El dia de la Mercè, 24 de setembre. A l'any 77, 2 anys feia que s'havia mort el Franco, tot començava a començar i nosaltres vam estrenar la primera obra. I el dia de l'estrena, per mi, encara ara és un dels records més potents després de 42 anys de professió. Era a Can Panxut, on és ara el Teatre de Salt, en versió cutre, diguéssim, de centre parroquial. L'obra es deia Tot esperant l'Esquerrà, que era d'un autor americà... Clifford Odets. Molt bé. Clifford Odets, que anava sobre una vaga de taxistes, esclar, llavors no hi havia ni dret de vaga ni res encara, a l'espai, a Can Panxut, 3 escenaris a dins, el principal i 2 al mig del públic, perquè en aquella època ja eren modernes, una banda de jazz tocant en directe, fum, recordo el fum, no? Vam haver de posar cartells demanant, sisplau, a la gent que fumés, i molt, abans de començar d'entrar al públic, perquè no teníem diners per llogar o comprar una màquina de fum, i l'escena requeria que hi hagués molt de fum. Els cartells posava fumeu tant com pugueu. El món s'ha... És que segurament no s'havien inventat les màquines de fum, perquè estem parlant del Pleistocè. El moment de l'estrena. Comença. La banda s'arrenca tot drap a tocar el Take 5, el que heu sentit ara, tot aquest fum suspès a l'aire, i els taxistes entràvem des del carrer, perquè anàvem a la primera assemblea, i el públic, quan vam entrar,
es va posar tots drets aplaudint. Clar, i això no passa mai al teatre. Al teatre no, la gent no es posa a aplaudir al moment de començar. A vegades ni al final. A vegades ni al final. Però per això, vull dir que va ser de pell de gallina. I aquest va ser el primer moment. Aquí diríem que vam plantar una llavor. A partir d'aquell moment, de què te'n recordes? Quines coses et venen al cap? Venen encara més enrere. Un any enrere, els Pastorets, gent jove de Salt, amb gent més gran, en Lluís Mateu, en Joan Canals, gent del Proscènium de Girona, gent jove de Girona, tu, en Fonelleres, en Julià, etc. I un personatge que estava a tot arreu. Ara encara és a tot arreu. Sí, i que... Perquè és un personatge que és com Déu Nostre Senyor. Estava els Pastorets de Salt, els Pastorets de Girona... Que és en... Guillem Terribas. Guillem Terribas. Com ara. Guillem Terribas em va portar a mi a la reunió amb ells de Salt i allà va arrencar la cosa. Evidentment. I aquest paio que està aquí dibuixant, en Lluís, va ser el que... És que nosaltres dèiem, no som una companyia de teatre, volem aprendre, volem investigar, hem de fer tallers, no? Residències, això que ara està tan de moda, ja ho fèiem nosaltres. Però clar, tallers, i ell, que ens devia valorar molt, va dir, tallers, un tallaret, potser. Moltes gràcies, Lluís Mateu. I va fer també un extraordinari el cartell de la primera obra, un extraordinari cartell. Jo d'aquella època, saps què me'n recordo? Jo era molt divertit. Les anades al lliure els diumenges a la tarda. El lliure havia començat el 76, i estem parlant del 77. I els diumenges a la tarda, amb el Land Rover que en Delfí robava no, agafava d'amagat a l'empresa on treballava, que devia ser Can Pineda, el pare de l'alcaldessa, o no. Ell hi va treballar, però no sé si... O el Construcciones Delgado. El Pineda o el Delgado? Un dels dos. De totes maneres ja està prescrit, això, no? Era una tocinera, que en dèiem llavors. Llavors, això del políticament correcte... Una tocinera eren els Land Rovers que portaven els grisos. A les manis, quan arribaven les tocineres, era trenca't a córrer, no? I era molt divertit perquè, esclar, a la part de darrere del Land Rover hi havia aquells seients petits encarats l'un a l'altre i anàvem a tope els diumenges a la tarda, més dels que tocaven, cap a Barcelona a veure el lliure. Cada vegada que el lliure canviava d'obra, anàvem a aprendre i a copiar una mica. A copiar, també una mica. Tothom, clar, se n'aprèn copiant. Què més te'n recordes? Va. L'Ovidi Montlló. En Pau Riba, jo. En Cisa. El Maria Omar Bonet. Però només aquests, En Julio Iglesias, una mica. Tu, però vull dir que els altres, només aquests, i ell el Julio Iglesias. Després va anar passant el temps, però hi ha un any important, no? Perquè... Molt poc després, molt poc després. 4 anys després, ja junt amb en Pep Cruz, del Tei de Sant Marçal, van aconseguir organitzar un cicle de teatre per als instituts que anàvem a fer les aules i això ens va permetre a alguns, una minoria dels que havien començat, a començar a viure de fer teatre. Vam deixar la universitat i les feines i ens vam liar la manta al cap. I allà ens van fer professionals. Una cosa, diríem, jo crec, sempre ho he pensat, que tenir 18, 19 anys, 20 anys en aquell moment era una sort, perquè estava tot per fer i les coses sortien. Si tu anaves a una mani i el que demanaves a la mani acabava passant, cosa que no ha passat mai més, no? I això, i tu deies, volem muntar una campanya als instituts perquè no se n'ha fet mai cap i tal, el teatre és molt important i no sé què. Va, trobàvem els calés per fer-ho. O sigui, ho dic per la gent jove, que sé que ho teniu molt més difícil ara, però... Estava tot per fer. Estava bé. Ara, això dels instituts era cansat.
Molt cansat, 3 funcions diàries. 30 i pico d'instituts. 4 vegades l'any a cada institut. 3 funcions diàries que quan tornàvem, al vespre havíem d'assajar la peça següent. Sí. Home, jo me'n recordo un dia que anàvem a Santa Coloma de Farners. Divendres. Que estàvem molt cansats, molt. I que es notava que al dematí, esclar, perquè hi ha coses que al dematí són de mal fer. Teatre al dematí... És com els músics, tu digues si el músic toca al dematí, també... Llavors, anàvem cap allà i notàvem que no estàvem... I vam arribar a l'espai, ens esperava el professor de l'institut per explicar-nos, i jo me'n recordo que jo em vaig posar a fer passes, marcar passes a terra, 4x5, 3, 4x5, i vam dir... No hi cabem. No es pot fer. No es pot fer. Vindrem un altre dia amb una escenografia més petita. I vam anar, però ja prescrit. Ja prescrit, també. I aquell dia ens vam anar a dinar a Can Pinxo de Santa Coloma. Perquè era cansat. Però vam aprendre moltes coses allà, no? De totes maneres, a part de la cosa estrictament teatral, ens anava a la marxa i muntàvem moltes coses també, no? Sí, recordo que vam organitzar l'any 79, potser, sí, l'any 79, el primer Carnestoltes, un gran ball de Carnestoltes després de la... Potser encara se'n deia Carnaval. Potser sí, Carnaval. Vés a saber. I ho vam fer al pavelló d'esports de la Devesa, l'antic pavelló d'esports. L'Orquestra Plateria, la primera vegada que venia a Girona, aquí al Mendes. Ho vam fer per recollir diners per poder fer la següent obra, que va ser el Boise, que vam fer també a Camp Panxut, i a més d'això, esclar, vam organitzar, no per fer diners, sinó per poder cantar nosaltres un festival que es deia De Sal a la Fama. Que ara aquí, a part de l'alcalde, hi ha el de la Mirona, saps? El de la Mirona també està implicat amb el tema. El senyor de la Mirona, entès? No, perquè abans hem parlat amb l'alcalde i ja quedarem un dia, però esclar, hi ha un tema de royalties aquí, Perquè, no home, tu fas el de Sal a la Fama, ells treuen el de, una preposició... I el Sal a la Fama. Ja, home, que una mica de patilla, teniu? Ja parlarem, farem una reunió i en parlarem. I després sí que vam anar treballant, i va arribar moments importants, no? Com el de... Quin any era? 87. 87. 87 vam tenir la sort de poder desembarcar a Barcelona amb 3 espectacles alhora. El Metge per Força, el Teatre Romea, el Jacques i el seu amo, l'Adrià Gual i Informe per una acadèmia a la cuina de l'Adrià Gual. Il·lustres senyors acadèmics, em concedeixen l'honor de requerir la meva presència davant l'acadèmia per tal d'informar-los sobre la meva anterior vida simiesca. Feia el mono. I que em van dir allò el desembarc a Barcelona, no? Més que un tallaret. Una fàbrica, deia el diari. I després, ja més tard, encara va venir Madrid, sí, uns anys més tard, l'any 91. En Domènec li va caure molt bé a l'Adolfo Marsillà. Es van fer molt amics. Va venir a veure un bon espectacle del Tallaret que es deia Nit de Reis, el grec de l'any 90, i l'any 91 ens va convidar a fer el seu teatre en castellà, el seu teatre a Madrid, que era el Teatre de la Comèdia. Si l'amor es nodreix de música, continueu tocant. Doneu-me'n un accés, i així la passió assadollada en morirà. És a l'inici de la Nit de Reis. Però no ho deies pas tu? No, ho feia no, perquè ho feia el Duc, que era guapo, era el galant. Tu papers de guapo res? Mai. No, això... El Mico, el Bufó, no? Sí. Jo era el tipus dels Sanchos, els Arlequins... Pallassos. I això em va crear... Tenia un cert complex amb això, però són divertits de fer. I després de Madrid vam anar... A veure, el que volem dir amb això és que el dia de l'estrena del Tallaret, de la primera obra, vam plantar una llavor
que misteriosament ara a Salt hi ha aquest teatre, hi ha el Canal, hi ha Vitó, hi ha el Teatre de Salt, hi ha el grau d'Arts Escèniques, universitari d'Arts Escèniques a l'ERAM, temporada alta, hi ha l'Associació Professional de Circ de les comarques gironines, que és aquí Salt, i no sé. Ens agrada imaginar que allò que vam fer aquests anys, nosaltres i molta altra gent, va ser una petita llavor i ha tingut una mica alguna a veure amb tot això que hi ha ara. Si ens haguessin dedicat al ping-pong en lloc de fer teatre, no sé què hagués passat, però... Perquè això ja ho deia Jacques i el seu amo, ho deia el Kundera, ho deia el Voltaire, Jacques el fatalista. Te'n recordes? Mira. Què collons, sense mica. Jo només me'n recordo de... Espera, jo no m'ho sé, això. Amo, on anem? Guieu-me. Potser algú sap on va? Ningú no sap res. Ningú. Doncs guieu-me. Doncs feu, segons està escrit allà dalt, vos sou l'amo i la vostra obligació és guiar-me. Com voleu que us guiï si no sabem a on anem? Què és el que està escrit allà dalt? Una mica més endavant. Sí, tens raó. Una mica més endavant diu que l'amo dona les ordres, però Jacques les tria. O sigui, que ja em diràs. D'acord, si vull que em porteu endavant. Ja m'agradaria, però... On és, tu? Us revelaré un gran secret. Una astúcia secular de la humanitat. Endavant és... a tot arreu. A tot arreu? Mireu en mirar, a tot arreu és endavant. Això és magnífic, Jacques. És magnífic. Doncs, sabeu què? Endavant. Gràcies, Fonso. Gràcies. Per primera vegada he tingut la sensació de pertànyer en un territori que és viu, complex i difícil, perquè està fet de pedaços, d'anades i vingudes, de llengües que xoquen, de classes que xoquen, d'animals que es desplacen des del subsol, de precarietat diürna i nocturna, però també de mutualisme a totes hores i de festes multiestacionals. Una realitat intercultural, malgrat que totes les cultures vulguin, d'alguna manera, protegir-se les unes de les altres. A Salt he sentit per primera vegada que vull tenir cura d'alguna cosa més que no sigui el meu fill o els meus principis. Que bonic, Berta. Que bonic, Ingrid. Aquest text l'ha escrit l'Ingrid Guardiola, que va néixer a Girona, al centre de Girona, però que ha trobat a Salt un lloc per viure. El nostre últim convidat, des de fa 2 anys,
també ha trobat a Salt un lloc per viure. Ell és en Momi Maiga, va néixer al Senegal i la seva mare ens ha enviat un vídeo des d'allà. Badi malu ila kayiri te nyogo kuye follow bota badi ma follow bota iye sinfo malu ila kayiri te nyogo kuye follow bota badi ma follow bota iye badi malu ila kayiri te nyogo kuye follow bota badi ma follow bota iye sinfo malu ila kayiri te nyogo kuye follow bota badi ma follow bota iye badi malu ila kayiri te nyogo kuye follow bota badi ma follow bota iye sinfo malu ila kayiri te nyogo kuye follow bota badi ma follow bota iye badi malu ila kayiri te nyogo kuye follow bota badi ma follow bota iye sinfo malu ila kayiri te nyogo kuye follow bota badi ma follow bota iye. Molt bona tarda, com esteu? Molt bona nit, no, ara? Em dic Momi Maiga, soc de Senegal i ara visquem aquí a Salt, fa 2 anys, com l'han dit, i estic molt content i molt agraït d'estar aquí en aquest gran dia de Salt. Ara passaré al castellà perquè mi català está así, mica mica. Bueno, la mujer que acaba de cantar se llama Adama Vuni Sissoko y es mi madre. También es Yali, como yo. Yali viene a ser familias de músicos, pero de muchas generaciones. Por ejemplo, yo formo parte de la 74 generación de estas familias. Bueno, y la canción que ha cantado habla de la importancia que es respetar y considerar cada persona que vive en una sociedad. Ahora os voy a tocar una canción especial para Salt. Espero que os guste con este instrumento que se llama la kora, que es de África Occidental. Muchas gracias.
Bueno, què? Com us heu quedat, Momi i Maiga, seguiu-lo, acaba de treure un disco, sé que li espera una gira internacional potent. I la veritat és que quan agafa aquest instrument és màgic, no? Jo estava pensant en el que havia de dir i de cop era com, buah. Pues vull dir això, que gràcies, Momi, ha estat un plaer. I m'encanta poder acabar aquest acte, això ja és el final, no de la vida, de l'acte aquest. I m'encanta compartir-ho amb Momi, m'encanta compartir-ho amb tota la gent que ha creat això. Aquí hi ha hagut molta feina al darrere, des del canal, evidentment, l'Ajuntament de Salt, Xico Masó, David Gimbernat, en Miquel Berga i tota la gent d'equip tècnic, producció, càmeres, llum, val? Això, els pintors, com no, perdó. Sempre me puc deixar algú, així que ja no diré res més. Simplement diré que ens despedim amb un tema que va popularitzar la gran Mercedes Sosa, la Negra Sosa, que parla del canvi, que parla de la vida, jo crec. És un tema que he sentit des de petita, que per mi és molt familiar, és casa i és canvi, i és el canvi que hem de fer tots plegats com a poble, com a persones, que al final hem de canviar, evolucionem, tirem endavant, canviem-ho tot sempre. Així que canvia todo canvia. Esperem que hagueu gaudit d'aquest espectacle. Moltíssimes gràcies. Cambia lo superficial, cambia también lo profundo, cambia el modo de pensar, cambia todo en este mundo, cambia el clima con los años, cambia el pastor su rebaño, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Cambia el más fino brillante, de mano en mano su brillo, cambia el nido, el pajarillo, cambia el sentir de un amante, cambia el rumbo el caminante, aunque eso le cause daño, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Sin carrera, cuando la noche se
cambió ayer tendrá que cambiar mañana, y así como cambio yo y en esta tierra lejana, cambia, todo cambia, cambia, todo cambia. Pareu sense vergonya, que ja estem aquí, va, seguiu, seguiu, seguiu. Ai! Cambia, todo cambia. Cambia, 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 todo cambia. Cambia, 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 todo cambia. Cambia, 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 todo cambia. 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 Pero no cambia mi amor, por más lejos que me encuentre, ni el recuerdo ni el dolor de mi pueblo y de mi gente. Y lo que cambió ayer tendrá que cambiar